A les Franqueses del Vallès, finalment, aquest diumenge no hi haurà calçotada popular. El Club Esportiu Llerona manté la cancel·lació de la calçotada, tot i que sembla que s'han apropat postures amb l'Ajuntament. Després de la reunió que va tenir lloc aquest dilluns entre Club i Ajuntament, els organitzadors han decidit mantenir la seva postura i cancel·lar la calçotada popular, tot i haver apropat postures amb el consistori. Durant la reunió de treball d'aquest dilluns, l'Ajuntament va clarificar els dubtes sobre els tràmits burocràtics demanats per l'organització d'aquest esdeveniment i totes dues parts van rebaixar la tensió generada la setmana passada. Tot i que aquest any no hi haurà calçotada, no es tanca la porta a la seva organització l'any que ve, si el Club Esportiu Llerona així ho vol.